m'he sentit i m'he posat en el paper d'una naturalista del segle XIX. I sí, per què no connectar amb aquest romanticisme de la natura d'abans? Una mica, crec que la meva missió, encara sento així, com a pintora o creadora, és connectar amb la bellesa i transportar-la a l'espectador. I trobo que això és una necessitat que tinc. El món s'està tornant, molt lleig no, molt turbi, ens portem com una sèrie de catàstrofes seguides que fa que estiguem una mica perdent una mica aquesta capacitat de copsar la bellesa, d'estar tot arreu i tenim al final una experiència humana que és un luxe. Perquè una mica estem corrent tota l'estona i llavors això és l'estrès, és com aquesta convenció de supervivència de córrer darrere un depredador, no?, que portem. I llavors parar una mica, mirar, explorar la natura, copsar-la, sentir-la.